La malaltia inflamatòria intestinal té unes característiques especials que ens fan que els cuidados també hagin de ser especials i hagin de ser donats d'una manera determinada. La primera és que han de ser dudes per equips que tenen l'expertesa per portar aquestes malalties més complexes. En segon lloc, com que evolucionen a brots, en el moment que un pacient té símptomes, que pugui venir, perquè això és imprevisible, podem estar-los veient cada mes i l'endemà de sortir de la visita començar un brot. Per tant, és important que el pacient pugui venir en el moment que té els símptomes perquè si fem un tractament precoç, el tractament probablement serà més fàcil, el temps fins a la millora més curt i, per tant, la qualitat de vida millor. I l'altra cosa que és important, com que són pacients molt específics, és que tinguem el que en diem nosaltres continuïtat de cuidado. És a dir que tant si el pacient ve a consultes com si es posa el tractament, com si ve a urgències, com si ha d'ingressar o ha d'operar-se, el mateix equip que ja coneix el pacient sigui el que el porta. Aquestes tres característiques, l'equip especialitzat, l'atenció a demanda i la continuïtat del cuidado són les característiques bàsiques per assegurar la qualitat del tractament als malalts amb malaltia inflamatòria intestinal.